Pregunta número 1283, formulada por la ilustre diputada doña Marina Albiol, del Grupo Parlamentario de Izquierda Unida, a la consellera de Infraestructuras, Territorio y Medio Ambiente, sobre el pago de las ayudas en materia de vivienda. Bona vesprada. Van prometre per al Pla d'Habitatge 2009-2012 100 milions d'euros cada any. I en base a esa promesa electoralista fanfarrona i que sol serà fum i més fum, van concedir les ajudes, les del xec habitatge, les de lloguer i les de rehabilitació. Però no van posar els diners. Ara deuen pràcticament totes les ajudes des de 2009 i fins i tot alguna d'abans. Estem parlant del voltant de 250 milions d'euros. Des de la plataforma d'afectats i afectades se'ls està demanant el reconeixement del deute i un calendari real de pagament. Consellera, per això li pregunto, quina és la previsió de dates per al pagament d'aquestes ajudes? Hi haurà una partida en els pressupostos de 2014? De quan serà aquesta partida? Gràcies. Moltes gràcies. Senyora consellera. Gràcies, senyor president. Senyor Albiol, les ajudes concedides en el marc dels plans d'habitatge es paguen als beneficiaris d'acord amb les disponibilitats pressupostàries que en aquests moments tots sabem les dificultats que presenten. No obstant això, estem treballant en tres fons diferenciats per atendre les situacions més urgents. En primer lloc, a través de l'abonament de les ajudes, el pagament de les quals va ser anticipat per entitats financeres i que tenien venciment en el 2012 i 2013, hem destinat al pagament d'aquestes ajudes al voltant algo més de 8,5 milions d'euros que han beneficiat concretament a 1.071 persones i famílies. En segon lloc, a través de l'ordre de convocatòria feta per l'ordre de la Conselleria 12/2013 de 24 de juny per atendre amb caràcter prioritari ajudes en matèria d'habitatge en situacions d'especial vulnerabilitat dotada a 1 milió d'euros i que en breu anem a proposar el pagament de vora de 5-6.000 euros. I a més, des de juny d'enguany del 2013 s'està pagant per la tresoreria una liquidació mensual que fins ara ha suposat quasi 1,9 milions d'euros i a uns 1.370 beneficiats. Per últim, seguim treballant en un pla de pagaments amb el qual poder dotar d'una manera adequada i a mitjà termi la liquidació de les ajudes. De moment, res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora consellera. Senyora diputada. Sí, consellera. L'única cosa que han fet és aquesta línia per a les persones que havien demanat la bestreta als bancs i aquest milió extraordinari que no sabem com acabarà. Però això suposa solament el 2%, el 2% de tot el que es deu, el 2%. I per això li pregunto, consellera, que quan van a pagar la resta, que quan van a pagar? Diu vostè que estan treballant en aquest pla de pagament. En què consisteix aquest pla de pagament? N'hi ha dates reals per al pagament? N'hi ha un calendari? Va dir-nos quin és el calendari? Va dir-li a la plataforma quin és el calendari real de pagament? Mire, consellera, estem parlant de milers de persones. Darrere de cada expedient, d'això que té vostè amuntonat en el seu despatx, darrere n'hi ha una persona, n'hi ha una família, i es van clavar en la compra de pisos, en la rehabilitació, en lloguers, es van clavar perquè se'ls va prometre una ajuda que no han cobrat. Moltes persones es troben en situacions desesperants. Alguns estan a punt de ser desnonats perquè no poden continuar pagant. Altres hauran de pagar uns interessos astronòmics als bancs perquè han hagut de refinançar el deute com un préstec personal. Per tant, la situació és d'absoluta injustícia. Consellera, estaven concedint ajudes, però després no van reservar el crèdit per a pagar-les. Això és clarament contrari a la llei. Vostè ha dit que, clar, és que les ajudes estaven subjectes a la disponibilitat pressupostària. Clar que sí, vostès són els que fan els pressupostos i vostès són els que després decidissin on van els diners. Per tant, això sembla que ha sigut més una estafa que altra cosa. Una estafa, perquè donaven ajudes que després no estan pagant. Per cert, consellera, on estan els diners que s'han pressupostat cada any per al pla d'habitatge? On estan aquests diners? Des de 2008 s'havien pressupostat 374 milions. Si tots aquests diners que estaven pressupostats s'haguessin destinat a pagar les ajudes, ja hauria cobrat tot el món. Però no, les ajudes estaven concedides, els diners estaven pressupostats, però no es va pagar. Per això li pregunto, consellera, on estan aquests diners? Què ha passat d'aquests 374 milions d'euros que n'hi havia pressupostats per al pla d'habitatge? On estan aquests diners? I si no contesta vostè,
contestarà el síndic de comptes, que sembla que ja ha acceptat la petició de la plataforma per a revisar els comptes de les ajudes a l'habitatge, perquè sembla que aquests diners s'han esfumat. Per cert, consellera, hi haurà un nou pla 2013-2016 quan no s'ha pagat l'anterior pla? Això quina explicació li dona a vostè? Van anunciar un nou pla quan no s'ha pagat l'anterior? Espera alguna resposta. I un altre tema que ens afecta. La defensora del poble li ha pegat una bona bofetada a la ministra Pastor pel que fa a les ajudes de subsidiació de préstecs per a la compra d'habitatges protegits. I la defensora del poble, en el seu informe, insta a les comunitats autònomes a revisar d'ofici les denegacions d'ajudes a la subsidiació que havien emès des de juliol de 2012. Consellera, van a complir amb aquest informe? Ja estan fent aquesta feina? Es pot comentar com va aquesta feina? Van a pagar aquestes subsidiacions? Mire, consellera, vostè ja no és interlocutora vàlida per als afectats i les afectades, perquè es va enganyar, perquè vostè es va prometre 38 milions d'euros per a pagar les ajudes abans de l'estiu i no ha complit. Vostè els ha enganyat i ha demostrat la seva incapacitat per a resoldre la situació i la seva incapacitat per a pagar. Per això la plataforma d'afectats i d'afectades li ha demanat la dimissió i nosaltres des d'Esquerra Unida ens sumem a aquesta petició de dimissió, consellera. Moltes gràcies, consellera. Señor presidente, mire, señora Albiol, lo he dicho muchas veces en esta Cámara y volveré a repetirlo. Cada vez que la izquierda pide dimisión, para mí es una alegría más para continuar trabajando y formar parte del Partido Popular. O sea, si la izquierda pide tu dimisión, eso es una buena señal de que vamos bien, de que vamos bien. Sobre todo porque nosotros tenemos acreditada competencia, me da igual lo que usted diga, que soy incompetente, todas esas cosas. Además, me gusta también que ataquen personalmente, porque demuestra cuando uno ataca personalmente que no tiene argumentos de peso políticos y además quien ataca lo sabe. A ustedes siempre le queda lo mismo que le queda a la izquierda, la pancarta y los escraches delante de mi casa, por cierto, con concejales de Izquierda Unida de Baiduxó. Lo digo sobre todo algunos viviendo en casas magníficas y con magníficos coches, cosa que la vida capitalista yo la quiero y el liberalismo para todos los ciudadanos, para todos, incluso para los comunistas, que ellos no lo quieren, dicen que no lo quieren. En segundo lugar, es que es realidad, es que se manifiestan y luego ves el estilo de vida y dices, esto es increíble, tranquilidad. Señorías, por favor. Pero por Dios, que cobran ustedes, que cobran ustedes más de 3.000 euros, un poco de educación. Un poco de educación, que están ustedes en la sede parlamentaria, donde en la sede de representación de la soberanía del pueblo de Valencia. No se preocupe que esta presidencia interviene por orden. Continúe. Muchísimas gracias, señor presidente. Muchísimas gracias. Mire usted, yo no prometí los 38 millones de euros. Yo tengo conversaciones y mi equipo con la plataforma y a la que una vez más pido disculpas por no poder atender los 250 millones son del total de la deuda de la Consellería en materia de vivienda. Solo a los afectados en diferentes líneas de ayuda son 140 millones de euros. Entre otras cosas porque, señorías, les quiero decir que todo el equipo está trabajando de la Consellería, le damos toda la información y luego son incapaces de procesarla. A lo mejor es que necesitan mayores refuerzos, con lo cual sería importante que la consellera de Educación se lo hiciese. Mire usted, claro que estamos pagando. Usted dice que no se ha pagado, se ha esfumado el dinero y eso es rotundamente falso. Mire usted, se han pagado casi 1.968 millones de euros en ayudas y es verdad que nos quedan con todo incluido 250 millones. No son ni legales ni prescriben. Yo lamento profundamente, señor Albiol, que su desconocimiento del mundo jurídico sea tan evidente, pero lo que usted cobra y el tiempo que lleva aquí, por lo menos unos mínimos de principios de derecho debía usted saber. Son concesión de ayudas suspensivas, con una condición suspensiva. Surge el derecho en el momento que existe crédito presupuestario. Por eso no prescriben y así está reflejado en informes. Así que tranquilidad. Mire usted, nosotros hemos pagado los anticipos bancarios con todos los informes favorables que se les facilitaron y que decían que no era legal. Después de haberlo recibido, no he solicitado y no he escuchado en esta Cámara pedir perdón por aquellas afirmaciones que se hicieron. Casi 9 millones de euros. Por lo tanto, los anticipos bancarios que estaban pidiendo el 25% a los afectados hoy están todos liquidados y satisfechos. Precisamente por esas situaciones
situación de vulnerabilidad, hemos sacado una orden de 1 millón de euros y volveremos a sacarla si es necesario, y se va a proceder al pago de 500.000 euros en breve periodo de tiempo, es a lo largo del mes que viene. Y ya llevamos 2.200.000 desde junio con una cantidad mensual pagando. Y esa es la intención, seguir pagando, porque nosotros, señoría, trabajamos, solucionamos problemas y cumplimos con la gente. Por eso obtenemos en una democracia la mayoría absoluta que es en las urnas. Muchas gracias.